Bé, si avui es tracta de fer una valoració del túnel del Cadí, que si no m'informen malament, fa 30 anys que es va inaugurar. Bé, la meva valoració ha de ser necessàriament positiva des del punt de vista del que va significar aquesta obra, però insuficientment positiva pel fet del que ha representat posteriorment. Pensi que la E9, aquesta carretera, que havia d'anar en funció d'autopista, o un sistema d'autopista, de Barcelona fins a Tolosa, del Llenguadoc, i que per tant permet comunicar Barcelona amb tota Europa amb 150 quilòmetres d'avantatge, de diferència sobre l'altra autopista, a més molt carregada, que va per Lió, havia de ser la unió del port de Barcelona, per entendre d'una altra manera, amb el port de Rotterdam i amb tota Europa, passant pel Berguedà. Nosaltres en aquell temps vàrem posar un interès enorme. Jo quan vaig arribar a la primera visita vaig ser el president Tarradellas a la Constitució de la Generalitat, ja va ser anar-li demanar ajut per aquest tema i ens va ajudar, no? Penso que ara ens queda només en aquesta via europea, que és l'eix, la columna vertebral de Catalunya, 100 quilòmetres, 50 per la banda de Catalunya i 50 per la banda d'Occitània, de Berga a Tarascon. Si aquests 50 quilòmetres d'un costat i de l'altre, que són 100, es poguessin arribar a completar d'una vegada, l'avantatge que tindria això per Catalunya seria enorme, i no cal dir pel Berguedà. Per tant, penso que s'hauria de prioritzar. Nosaltres inclús farem ara al Casal d'Europa alguna altra jornada d'aquelles que havíem fet, internacional, per parlar d'aquest tema. S'ha de desvetllar, perquè això és no solament per Catalunya, ara es parla molt de l'eix mediterrani, molt bé, però això, que és molt més de poca dimensió econòmica, representaria per la Catalunya central i naturalment pel port de Barcelona i per Barcelona en general també i Catalunya un avantatge i un progrés enorme.